la malària. Fa milers d'anys, a l'Àfrica equatorial va aparèixer una malaltia als ximpanzés que amb el pas del temps es va transmetre als éssers humans. Avui en dia es coneix amb el nom de malària o paludisme i és la causant de la mort de més d'un milió de persones cada any. Les principals víctimes d'aquesta malaltia són els xiquets i les dones embarassades del continent africà. La malària es contrau per la picadura d'un mosquit Anopheles femella que presenta dins de les seues glàndules salivals la forma infectiva del plasmodi, és a dir, l'esporozoït. Aquestes són les formes infectants naturals i a soles es troben en la saliva dels Anopheles. El cicle biològic del plasmodi comença quan un mosquit s'infecta a l'alimentar-se de la sang d'una persona amb malària. Si el mosquit pica a un ésser humà en un futur, pot transmetre el paràsit del paludisme. D'aquesta manera, el paràsit ingressa en el cos humà i es desplaça fins al fetge, on alguns tipus de paràsits poden mantindre's inactius fins un any. Quan els paràsits maduren, abandonen el fetge. Són alliberats a la sang i infecten els glòbuls rojos. És a partir d'aquest punt quan les persones solen manifestar els primers símptomes. Si un mosquit no infectat pica una persona amb aquest estat del cicle, s'infectarà amb els paràsits de la malària i podrà transmetre-los a la següent persona a la que pique. A més, existeixen altres mètodes de transmissió, degut a que els paràsits que causen la malària afecten els glòbuls rojos. I la malaltia també es pot contraure d'una mare al seu bebè no nascut, mitjançant una transfusió sanguínia o al compartir agulles. Es pot considerar que la manifestació més característica de les distintes formes de paludisme és l'aparició d'episodis de febre, precedits d'esgarrifances intenses que cedeixen amb sudoració molt abundant, donant pas a una fase de relaxació i baixa temperatura. Aquests cicles es repeteixen amb una cadència distinta depenent del cicle vital de l'espècie infectant, de mode que es parla de febre terciana o quartana. Aquests símptomes són més o menys intensos segons l'espècie de plasmodi que causa la infecció i pot adoptar formes cròniques en els adults de regions endèmiques. Existeixen quatre tipus de paràsits del paludisme humà, però l'espècie que produeix formes més severes és Plasmodium falciparum, que és capaç de causar greus complicacions com afectació cerebral, pulmonar, renal i alteracions sanguínies importants. Aquestes formes poden conduir a la mort del pacient, especialment en persones no immunitzades d'àrees on no hi ha habitualment paludisme. Els equips d'investigació estan tractant de trobar una solució per erradicar aquesta malaltia. Per això s'han desenvolupat diferents mètodes com la creació de nous antimalàrics i la ivermectina com a ferramenta complementària de control vectorial contra la transmissió. També s'han desenvolupat estratègies per interrompre la transmissió de la malaltia i eliminar el paràsit de portadors asimptomàtics mitjançant fàrmacs a nivell comunitari. A més, s'està treballant en la implementació de sistemes moderns de vigilància i en la resistència als medicaments i als insecticides en les estratègies d'eliminació. No obstant això, una solució definitiva seria l'elaboració d'una vacuna. Però els científics encara no han trobat una que siga completament segura i eficaç.